Recordes com ens duien aquelles mans, les roses de Sant Jordi, la bella claror d'abril. Plovia a poc. Nosaltres, amb gran tedi, darrere la finestra, miràvem, potser malalts, la vida del carrer. Aleshores, ella venia, sempre olorosa, benigna, amb les flors. I tancava fora, lluny, la sofrença del pobre drac i deia molt suaument els nostres petits noms i ens somreia.